Thank you so much. Moltíssimes gràcies i gràcies per aquesta benvinguda tan càlida. Se m'ha demanat als organitzadors d'Espectre 09 que parla abans de la meva presentació de Welcome to Mars una mica sobre la seva relació amb les teories de la conspiració i la conspiració en general. I per contestar aquesta pregunta tinc que començar al punt de partida del projecte, que és un any notable al segle XX, probablement el més notable, el 1947. Jo realment em vaig quedar totalment enganxat als successos d'aquest any. Els 3 punts més importants del meu llibre, LSD, investigació, l'energia atòmica i els platillos volants. El 1947 vam que Sandoz, la companyia farmacèutica suïssa, va distribuir per primera vegada l'al·lucinogen LSD. El 1946 també vam descobrir que el Comitè d'Energia Atòmica va absorbir tots els projectes nuclears als Estats Units 2 anys més tard de Nagasaki i de Hiroshima. Una agència controlava totes les aplicacions de l'àtom per pau i per guerra. Això va ser des de l'1 de gener del 1947. I finalment tenim un home de negocis que se'n va a Washington a l'abril. Falten uns pocs dies per l'aniversari i que veu una sèrie d'objectes molt estranys que van saltant pel cel, com si fos una mena de platillo que anava donant salts. I a partir d'aquesta descripció, el terme platillo volant es va introduir per primera vegada al públic americà a través de la premsa. Aquests 3 fets són de per si extraordinaris, però quan afegim el fet de que, a més, Amèrica s'estava reestructurant tot el seu sistema de defensa, veiem també que a 1947 va ser l'any en què la CIA va aconseguir la seva carta i l'Agència de Seguretat Nacional també hi està implicada i les forces aèries dels Estats Units es va separar de l'exèrcit en si per primera vegada, com si fos per marcar aquest moment. Va començar a circular rumors sobre un platillo volant que s'havia estrellat a Mèxic, a la base de Roswell, d'on va sortir l'avió per anar cap a Hiroshima. I és tot com si fos un puzzle gegant. I per altra part, a 1947, en quant a l'estructura del meu llibre, va ser l'apertura a febrer del 1947 el primer comunitat de suburbi prefabricada i era Levittown a Long Island. Per començar tenia que ser pels treballadors o bé de Manhattan o bé de Jersey i es va construir va ser William Levitt, va ser el constructor, un home que havia treballat per l'exèrcit durant la Segona Guerra Mundial construint unes vivendes de formigó pels soldats i oficials i va aplicar aquesta tecnologia per un problema de vivenda que era molt acuciant en aquell moment als Estats Units. Com produir cases que eren senzilles, barates, que tenien una parcel·la i que eren atractives al mateix temps per la gent perquè deixessin les seves vivendes a la ciutat i passessin a ocupar el que abans havia estat
una zona agrícola, perquè Levittown es va construir sobre antics camps de patates. Levittown va ser un gran èxit i a partir d'aquí unes urbanitzacions semblants van ser construïdes també per William Levitt i van reestructurar la geografia dels Estats Units. El més interessant d'aquesta reestructuració és que està molt relacionada amb les idees de defensa. La població que es va dispersant, que no està concentrada en les ciutats, és més difícil d'atacar des del cel. Al mateix temps, aquesta disposició en forma de quadrícula de Levittown es va inspirar a la geografia, a la disposició de les comunitats de Tennessee durant la Segona Guerra Mundial, que és a dir, tots els científics d'aquest projecte estaven allí allotjats. Tenien simplement un color i un número com a punt de referència de les seves barraques. O sigui que Levittown ja tenia una estratègia de defensa, una base militar integrada, però al mateix temps era totalment nou, com us demostraré a la meva lectura. És el punt central per una filosofia i el que seria el futur, el 1950, perquè el meu llibre va del 47 al 59, any per any. Cada capítol està dedicat a un any en particular. I una de les coses que sabem de la dècada dels 50 no és tant la importància dels suburbis, sinó el concepte de com la gent es veia amb ells mateixos en relació no solament a l'espai social, sinó a l'espai exterior. Els suburbis es van convertir en el model del que seria un poble a Marte o a la Lluna. Els ciutadans americans que podien disfrutar d'unes vacances a Marte. I això no era algo irrealístic al començament dels 50. Pensem en llocs com Levittown, que eren el model, i arribem a un punt en què reestructurem el sistema solar tal i com reestructurem la terra agrícola. Tot això queda documentat i al meu llibre. Un altre aspecte que Levittown i els suburbis oferien era una comunitat aïllada que es podia estudiar per part dels sociòlegs, dels psiquiatres, dels economistes. Era quasi l'equivalent de una mena com una granja gegant amb tots els animals que anaven corrent. S'havien allunyat del seu entorn, dels cines, dels seus veïns, de les seves famílies. Tenim un tros de terra, tenim una casa, tenim una valla blanca, tenim uns veïns, i això és tot, amb el nostre jardí al davant. És un prospecte tremendo. Molta gent va tindre problemes per adaptar-se a aquesta existència nova.